Club Bàsquet Salou 70, Olivar 61. El pavelló Salou Centre és un fortí. Va tocar patir, però el Salou va endur-se la victòria contra aquest equip jove, amb molt de talent, vinculat al Saragossa, de la màxima categoria. 9 victòries, 8 derrotes al balanç del conjunt de la capital de la Costa Daurada i la salvació pràcticament a tocar, és ja virtual. El màxim anotador, Eloi Galofré, 17 punts, 6 rebots, seguit per CJ Barsdale, amb 16 punts i 7 rebots. Els saluencs afronten ara el dificilíssim compromís com a visitant de dissabte a Esparreguera, vell conegut de Copa, i aquí ja es va guanyar en l'anada. Els parcials van ser de 10 a 20, 19 a 12, 19 a 19 i 22 a 10. Va tocar remuntar les acaballes de partit quan semblava que el triomf pràcticament s'escapava al seu pas per Salou. Queda només 9 jornades de fase regular i, com dèiem, el Salou, nouvingut i debutant aquesta Lliga EVA, és pràcticament ja equip de Lliga EVA per la temporada 2019-2020.